Falten 2 minuts perquè comenci el ple d'aquesta tarda. Senten ja els timbres. Miquel Iceta, que ve per aquí, se'n va directament, no ha parat ni un sol moment. Quim Torra, que torna a parlar novament amb el Sartadi cap a dins de l'hemicicle. Estem a la corba on, diguéssim, els diputats de Junts per Catalunya, Esquerra i el PP han de passar per aquí, per nassos, perquè no tenen cap altra opció, però els diputats del PSC, de Ciutadans i dels Comuns, que tenen els despatxos en aquella banda, tenen dues opcions. Poden entrar per allà darrere on veuen que ara hi ha una noia que portava una jaqueta vermella que no he distingit qui era, i els que venen cap aquí són diputats de Ciutadans que tenen l'opció de passar per davant nostre, que ho fan sovint perquè els veiem, perquè hi ha aquí darrere nostre totes les càmeres, o poden optar per això, tenen les dues opcions. Estem intentant veure si veiem a Inés Arrimadas, que podria optar per passar per aquí.